Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, doncs on estem coneixent a diversos premiats de la passada edició dels Premis Empren de la Diputació de Tarragona. Avui coneixem a Roser del Foc, SCCL. Roser del Foc és una societat cooperativa doncs, per gestionar un espai de convivència creatiu per artistes, per artesanes i també per públic en general i va rebre doncs, un d'aquests reconeixements, uns d'aquests premis s'emprèn del 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui saludem els seus impulsors, la Raquel Olives i el Jordi Farnés. Benvinguts. Hola. I enhorabona per aquest reconeixement, per aquest premi. Gràcies. Moltes gràcies. Jo he fet una pinzellada, però qui millor que vosaltres perquè ens pugueu doncs, explicar la vostra iniciativa i quin és el seu objectiu i activitat. Doncs es tracta d'això, d'un espai creatiu i una residència artística on busquem facilitar un espai compartit pels artistes i les artistes per poder dur a terme els seus projectes. Els hi dotem d'un espai i un temps no?, per poder dedicar-se íntegrament a aquest projecte que tenen en ment i que volen portar i que volen realitzar o volen portar a terme. Exacte, un espai tant físic com mental, perquè al final la idea és que tinguis l'espai per fer tot el que tu vulguis, però també que l'entorn doncs, estimuli la creativitat. Estem en un lloc molt tranquil, llavors és allò... perquè la gent vingui a concentrar-se només en el que volen fer, diguem. Mm-hmm. Una espècie de productora, d'estudi, on puguin vindre a fer la seva tasca. Bueno, es pot utilitzar així també, es pot utilitzar així, però està pensat sobretot això, doncs, de cara a gent que... Mira, per exemple, ara tenim una gent doncs, que es dedica a fer... fa música electrònica amb instruments que construeixen ells mateixos. Llavors, clar, aquí tenen l'espai, tenen el taller, tenen per emmerdar, per fer el que vulguin, i bueno, nosaltres els donem aquest espai que normalment costa aconseguir. Uh-huh. Expliqueu-nos on esteu ubicats i quant de temps porteu ja de trajectòria, com va sorgir la idea. Doncs estem ubicats a Vinyols i els Arcs, un poblet petit que està entre Reus i Cambrils, i portem, és una casa del segle XIX que vam començar a restaurar el Jordi i jo des de fa més o menys 3 anys que ens vam mudar aquí, però el projecte, com si diguéssim, ha començat aquest 2024. Sí que ha començat a funcionar, sí que hi ha hagut un procés previ no?, de pensar moltes coses, com ho volíem plasmar, no?, aquesta idea que nosaltres teníem al cap, com la podíem portar a terme no?, amb les nostres possibilitats, però funcionem des de fa 3 mesos. Ara és això, ara tenim ja els primers artistes i, bueno, i sembla que la cosa comença a rodar. Suposo que molt il·lusionats, no?, de fer aquest canvi. Molt. Moltíssim, moltíssim, moltíssim. I emocionats, realment, perquè moltes vegades, ostres, és una cosa que vam començar a crear, tot això, i veiem que està tenint bona rebuda i tot això, i la veritat és que molt il·lusionats. Sí, sí, sí. Què va suposar per vosaltres presentar-vos als Premis Empren? Com us vau assabentar de la convocatòria i vau decidir doncs, presentar-vos? I, sobretot, doncs, què va suposar doncs, a ser premiats? Una sorpresa, molt gran, la veritat. Sí. Bueno, va ser una mica com... Sí que estem al Ser Cooperativa, estem en diferents xarxes no?, d'altres artistes o d'altres projectes embarcats dintre de l'economia social i solidària, llavors ens vam fer ressò no?, d'aquests premis per aquests nous projectes. I va ser una mica com, ens presentem? Vinga, va, ens presentem. I el fet de... Va ser una mica com per provar, no? Si, començar a treure el cap, també. Exacte, començar a treure el cap. Si a veure aquella idea que nosaltres ens havíem generat al cap, si realment no? La gent li semblava una bona idea, perquè clar, per nosaltres era com... La bomba. La bomba, sí, clar. A veure si algú compra la moto. No? Exacte, però va ser com, bueno, a veure com és aquesta primera rebuda, no? I vam tenir la sorpresa de que vam rebre un reconeixement i primer molt agraïts perquè van confiar en nosaltres i perquè van dir, ostres, aquest projecte és interessant pel territori, no? I després, doncs, això, molt, molt il·lusionats perquè això també ens ha donat peu no? a poder començar potser més ràpid del que pensàvem. Sí, exacte. No? A part, evidentment, el premi en si, que evidentment sempre és una ajuda. Exacte. Sí, molt contents, la veritat, molt sorpresos, ens vam quedar molt sorpresos perquè és això, just començàvem i quan vam veure, dius, ostres,
genial, perquè és, val, no anem tan errat, no anem tan malament, llavors, no? Anem per on toca, sembla. I tot i que és un reconeixement per nosaltres, era com... És un premi, o sigui, sí, és un premi. És un superpremi. Sí, sí, sí. A part, doncs, un reconeixement a la tasca feta i doncs, un gran impuls. Des de la vostra experiència, quin consell, quin missatge donaríeu a aquells emprenedors que ens estiguin veient i que potser doncs, li costi donar el pas, que no s'acaben de decidir, a vegades costa una mica, no?, aquesta primera passa. Sí, home, sí. Jo sí que aquí... Nosaltres hem tingut molta sort a l'hora de ficar-nos dins de tot el que és la xarxa de les economies socials i solidàries. Això ens ajuda molt a nosaltres personalment, perquè al final hi ha com una xarxa establerta d'ajudes que a nosaltres ens ha servit moltíssim, perquè clar, nosaltres érem nous a l'hora de... Bueno, no hem fet un negoci, no n'hem fet mai cap, no? I el fet aquest ens ha ajudat molt, no només a l'hora de generar-ho, sinó que un cop generem ja el projecte, la interconnexió entre altres projectes, a nosaltres ens ha ajudat moltíssim. Llavors, jo des de la nostra experiència crec que això ha sigut un factor diferencial, el ficar-nos dins de l'economia social i solidària. Sí, sobretot buscant... buscar sempre recolzament, o sigui, és molt difícil sostenir un projecte i més dintre de la cultura, no? Si vols anar una mica com el teu aire, jo crec que és molt important teixir xarxes de suport, no? de col·laboració, perquè al final la cultura és molt difícil i si no ens ajudem els uns i els altres és molt difícil subsistir. Per tant, la paciència també seria una bona. Exacte. Il·lusió també, no? Al final és creure en el teu projecte i tirar-ho endavant i fins a on, no sé, fins on el puguis portar a terme. Mm-hmm. Roser del Foc, per què aquest nom? Bueno, en realitat és Roser de Foc. Sí. Vale. Bé, Roser de Foc és... Nosaltres quan buscàvem el nom, buscàvem algun tret característic de la casa. Llavors, mirant, a la casa hi ha un roser que es porta plantat més de... Què ho de portar allà? Ostres, 70 anys. Ja té 70 anys i seguirà allà el roser i llavors, clar, ens va agradar molt i... Va ser tot com la suma d'elements una miqueta de país i de territori, no? Dic, ostres, la rosa, el foc, el tal, no? Tot això va ser, ostres, va ser com Roser de Foc. Ens va agradar moltíssim de seguida i creiem que és un nom que té força i a veure si així, bueno, ens anem una miqueta a l'espurna. Exacte. Tant que sí. Doncs a Raquel Olivas i Jordi Farnés del Roser de Foc, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i felicitats novament. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Doncs ja sabeu, a un any més la Diputació de Tarragona ha impulsat doncs, una nova edició d'aquests Premis Emprèn amb l'objectiu doncs, de fomentar l'esperit emprenedor i també doncs, construir l'aparició de noves iniciatives amb generació d'ocupació de qualitat i retenció de talent existent aquí al nostre territori. El que podeu fer doncs, és consultar tota la informació a dipta.cat. Moltes gràcies i fins la propera.